Ara que estic trist, intente recordar per les carreteres de la meua soledat i entorn aquella olor de pólvora cremant i el roig de les fogueres de les nits de Sant Joan. La festa als carrers, la pluja d'estels, el 25 d'abril amb un nus als... Gràcies per estar aquí a tots i totes. Crec que arreplegue el sentit de tots vosaltres si dic que avui la raó i la força està present en aquesta multitudinària manifestació de la plataforma de l'enjament públic. Aquí estem tots i totes. Estem aquí per a dir no, per a dir prou a la política educativa del govern valencià, a les imposicions d'acords. Estem aquí també per a dir no a una nefasta gestió del govern de Camps. Al llarg de les últimes setmanes, milers de persones han eixit al carrer. La resposta ha estat aclaparadora. Milers d'assistents a les concentracions i manifestacions. 20.000 visites a la pàgina web condemoradimisió.org. Més de 30 ajuntaments han presentat la moció a favor de l'ensenyament públic. I avui, així, a València, hem vingut tot i totes a cridar amb aquesta educació condemora dimissió. Condemora dimissió. Condemora dimissió. Amb aquesta educació condemora dimissió. Esperem que aquestes accions servisquen per a millorar la política educativa del govern valencià, però si al gener les nostres demandes no han sigut ateses, continuarem amb noves mobilitzacions. Nosaltres no anem a parar, senyor Condemora, senyor Camps, no pensem parar, ni ara ni mai. O canvia vostè la política educativa d'aquest país, o es trobarà cada dia en esta plaça com estem ara, que som i més. Gràcies per estar aquí. Senyor Camps, senyor Condemora, escolten el que estem dient. Condemora dimissió. Condemora dimissió. La festa als carrers, la pluja d'estels, el 25 d'abril amb un nus als sentiments, l'esperança als ulls, les banderes al vent i les ganes de viure de la meva